Laia, avui vas per te un unboxing per a llevar-se els dits. Ai, Laia, com eres? No has portat el berenar. Què dius? A veure, què és? Que no toques, Pau. He dit l'unboxing, no el berenar de Pau. D'acord. Vinga, va, abric la caixa. Veus? Te ho havia dit, per a llevar-vos els dits. Uau, però quina bona pinta tenen estos mochis i este bubble tea. Has vist? Però i la gent major? Sabrà el que és i el més important. S'atreviran a tastar-ho? No ho sé, però jo sí. Pau, no toques! Ui, que bo. Ostres. Oh. Ui, què serà? Ui, mare de Déu. Això pareix dos ous i un zumo. Lo probamos. A ver, parece, tiene un colorcito así. Como violeta, lo pruebo yo, a ver. He probado tu primer. No respires molt, que te suflen els pulmons. Una bola. Que bo. A mi no m'agrada. Yo lo quiero probar. Son boletes que dins porten algo. Que bueno. Això què te pareix? Jo què sé. I això de què és? I això? Pareix mandonguilla redonete. No, mandonguilla, això té que ser dolcet. Esto es para Sant Donís. Ah! No? Ui, que bolles! Això... Sant Donís! Mare de Déu, què serà? Això... Ai, mare de Déu, no te ho pinxes, eh? A ver... Tenim que pinxar-se-ho tot. Esto es la yema. Si llego a saber, me traigo un trocito de pan. Pincha, voy pincha. A volver a probar. Está bo. Sí. Aquí está bo, ¿eh? Té bon paladar. Así fresquito. Mochi. De mocho. Yo, por variar algún día, bueno, pues no está mal la experiencia, pero... Mal bonic como el de esa, pero no. ¿Y la dieta dónde la vamos a dejar? En tan fácil que es así en València menjar-se un tros de coca valenciana. El bubble tea i els mochis són dos dels berenars tradicionalment asiàtics que ens han arribat no fa massa temps. Els mochis són uns pastissets japonesos d'arròs cuit triturat amb forma redona i amb una textura com... de goma. I al Japó es mengen sobretot per a celebrar l'any nou. Ui, se'n menjaran un per cada campanada? Quina fartada! El bubble tea o el té de perles és una beguda a base de té amb suc de fruita. El més característic són eixes boletes de tapioca o de gelatina amb gust de fruita i que es beuen per una palleta. Compte, que siga una palleta grossa! I amb el bubble tea i els mochis també ens han arribat altres dolços com els taiyaki, els mitsumame o els dorayaki, eixos pastissets que tan agraden a Doraemon.